No, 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 Josep, no. Què vols, Helena? Aigua. Sí. No hi ha fotos i noms a la classe? Ah, cartells, dibuixos, una cuineta, un supermercat. Sí, a la classe dels de P3 segur que hi és, això. Ganes de xerrar i una safata amb l'esmorzar. Ganes d'aprendre amb la màgia de la cada racó. Un món millor amb arbres, pales i galletes i unes pilotes i un tobogant. Sempre entre tots, un món millor. Molta paciència. Teniu de paciència? O per aguantar els mestres s'ha de tenir molt de paciència. Amb alegria i amb esforç, sempre aprenent per ser millor. Vinga, aquestes mans, som-hi! Amb la màgia de les cançons que envolta cada record.